Poden en anglès? Jo no ho faré. Jo no ho faré. Seria interessant. Podríem fer una pràctica. Escolta'm una cosa, de seguida anem a la segona proposta que us fem aquesta tarda, però deixeu-me mirar el Cursal des del carrer, que ens va arribant gent de Manresa, molt ben acompanyats com cada tarda. Gràcies per ser aquí, i per aquells que no són de Manresa sempre s'ha de recordar que aquest edifici tan preciós, a dins doncs, hi ha un teatre de referència al país. Dit això, anem a fer país ara mateix, eh? Nil. Què tal, Nil? Bona tarda, molt bé. Col·loca't aquí, que això és casa teva, eh? Sí, tant. A veure, Pau, ens el presentes, en Nil? Nil Camprubí, un emprenedor que també porta ja uns quants anys començant iniciatives, i jo diria iniciatives, i ara se'n riurà de mi, que fan país. I és que fent país d'alguna manera, jo crec que junta dues coses que tots hem viscut. Un regal molt comú, que són aquestes caixes que trobem a les grans superfícies, que igual et venen que passis un cap de setmana en un spa, com que facis un circuit amb un cotxe molt ràpid, i el Nil va dir, per què no ho portem a casa nostra? I vau crear Fent País, que si ho explico bé, són experiències no només a Catalunya, sinó d'empreses que d'alguna manera estan molt arrelades al territori. És a dir, ho podem regalar, jo li regalo això a l'Espartac, de fet, El que passa, Pau, que hi ha un tema, i en Nil ens ho dirà, això segur que hi ha espectadors que diuen, escolta, això no és tan nou, però si ja n'hi ha molts al mercat, no? Exacte. Obrim les pàgines i veiem la gran diferència. Pots dir paraules, la diferència quina seria? Aviam, no només és que les propostes estiguin localitzades exclusivament a Catalunya, sinó que sempre, a darrere d'aquella proposta, hi ha un per què, d'acord? Si ens fixem en els restaurants, doncs sempre hi ha un restaurant que ofereix producte local. Si anem a veure els allotjaments, doncs són cases rurals que sempre hi ha darrere una petita empresa, una família, uns autònoms, i a partir d'aquí anomenem la capsa regal una mica infinita, com dèiem per aquí abans, perquè si jo us regalo una capsa regal d'aquestes, serà molt, molt difícil... Jo ho estic aquí a l'espera, sí. Ja ho he llegit i em va agradant cada vegada més. Serà molt, molt difícil que no hi trobeu alguna cosa que us agradi. Nosaltres ho fem fàcil, és a dir, ho separem en 4 models diferents, que si ho veieu van per colors, diguem-ne. Exacte, el blau, el verd... Correcte. La primera diferència és que és el preu, diguem-ne, la verda val 40, 80, 120 i 180 euros. Ja m'he anat a la careta, jo, eh? Correcte. Ja m'he anat a gamma alta, ja. I ho fem fàcil per què? Perquè hi ha moltes categories. No fem allò la nit romàntica o l'àpat gourmet, sinó que el que fem és oferir un poti-poti d'activitats, d'acord? I sempre diem, ostres, si no us agradés res del que proposem és que sou una mica especials, perquè si inclús no us agrada sortir de casa, com aquell qui diu, doncs teniu la possibilitat de que us enviem un lot de productes de la terra a casa o escollir una subscripció amb una revista en català. És a dir, hi ha un ventall realment impressionant. Fent país, és que ja ho diu, no? Exacte. Posem alguns exemples, Pau. A mi m'agradaria, d'alguna manera, que ens diguessis, no sé què és el que la gent més demana, però jo n'he seleccionat 3. A veure. 3, que per cert són per 4 persones. Jo, si us sembla bé, us les proposo. La primera, una garoinada en un veler d'època a Palafrugell. És a dir, per mi són 3 activitats en una. La garoinada, el veler i la platja per I ara Palafrugell. ho estan veient els espectadors, eh? Això de què va, parlem-ne de més concreció, va. Doncs mira, això és una experiència maritimo-gastronòmica, perquè surts amb el veler Rafael, que és un veler d'època, capitanejat pel Joan Santolària, que és aquesta persona que veieu en imatges, que realment és un capità molt trempat, i el que fa, doncs, és a bord, diguem-ne, obrir les garoines i ho amaneix, diguem-ne, doncs, amb botifarra, amb vi... Fent país. Exacte. Es va veient el nom. Pregunta tècnica, perdó. És només escapada, diguem, de parella o poden anar amics? No. Pot anar tothom, eh? És a dir, hi ha un poti-poti. Sí que és veritat que la majoria és per parelles, però també hi trobem experiències per família i experiències per fer amb grups d'amics. Molt bé. El veler, per exemple, podria anar un grupet I tant que sí. Molt bé. Va, un altre. Us proposo també un taller de fotografia pel Parc Nacional d'Aigüestortes, activitat que ens interessa amb Fer País. Correcte. Això, doncs, és un guia interpretatiu del parc que el que fa, a banda de la descoberta de l'entorn, diguem-ne, doncs et fa com una masterclass de fotografia i t'ajuda a treure suc de tots els paisatges i de la càmera, de la teva càmera. Està bé, perquè jo al principi del programa deia que la vostra iniciativa s'assembla molt a la del divendres, a la d'aquest programa, no? Descobrim personatges del territori. I veig que, i deia que la diferència entre vosaltres i nosaltres és que el nostre programa surt per televisió i vosaltres el programa el feu dins d'una caixa, que l'obres i descobreixes tot això. On vull anar a parar?
noms propis ja al darrere. El guia en qüestió, el que et porta amb l'embarcació... Nosaltres a vegades diem que oferim... O sigui, que som una xarxa de petites empreses, de pimes, però en realitat no són pimes, sinó que són micropimes, no? I aquesta proximitat amb la persona que t'està atenent doncs, sempre és d'agrair i és un fet molt diferencial que tenim aquí. Tens més exemples? Bueno, hem passat per Palafrugell al matí, hem fet un curs de fotografia per Aigües Tortes al migdia i a la tarda us proposo descobrir els arrossars del Delta de l'Ebre, tot i que aquesta està pensada per fer en família. És a dir, haurem de portar a la família i, si no m'equivoco, esteu a punt, o d'aquí poc, traureu una capsa pensada per famílies. És a dir, activitats per famílies per fer a casa nostra. Si tot va bé, a final d'any veurà la llum. I en aquest cas, aquesta experiència del Delta, es tracta d'anar amb la canalla als arrossars, a remengar-te, a treure-te les sabates, a posar-te dintre a l'arrossar i experimentar una mica les sensacions. Això ho feu amb en Polet? Amb el Polet. Home, el Polet que l'hem entrevistat, quan hem estat a les Exacte. Terres de l'Ebre, clar. Sí, sí. Està bé. No, anava a dir que Amb qui diu quines família... quedaries tu? T'anava a dir això, qui diu família diu que també ens pots convidar tu, nosaltres Sí. tres, vull dir que també... A tu t'agrada el baler? Jo el Valer, sí, Jo m'hauria l'he agradat vist, sí, el Valer Els m'hi carolines quedaria. també t'agraden. És que m'agrada tot una Tot- mica, tot ara t'ho sí, menges m'adono tu, que jo sí. em faria tot això 3 vegades. Hem parlat del baler i se n'ha posat una dins la jaqueta, ja l'he vist, ja. Tu vigila, Nil. El de color vermell, que és el més car, me l'he posat aquí. En qualsevol cas, empreses, sobretot micropimes, també molta economia col·laborativa. És a dir, al final, empreses que pensen més pel territori perquè viuen el que fan, no tant iniciatives purament empresarials. Això és una cosa que s'ha de dir, també. Sí, tant i tant que sí, és així. I a més, inclús de totes les empreses que participen a Fent País, el que fan és signar el que anomenem una declaració certificada de compromís, en el que ells es comprometen, diguem-ne, amb una sèrie de valors i que ho posen en pràctica i no només és, diguem-ne, entrar a Fent País, sinó que és posar-ho en pràctica i tenir impacte directe. Nil, moltíssimes gràcies, bona feina, continueu fent país i, a més d'aquesta manera, la pots dir, però sobradament, On ens poden trobar? a molts llocs. Fent A molts país. llocs. A molts llocs. Més que Però res, digue, a banda perquè hi ha de... cooperatives al darrere que és interessant. Sí, sí, A banda de, a través de la nostra pàgina web, doncs també tenim una xarxa de distribució de 300 punts de venda. Normalment són punts de venda petits, llibreries, botigues de regals, i una mica en l'imaginari col·lectiu estem a Bacus, o sigui que aquest és un punt de referència. I aquí som, el vostre web és... Fentpaís.cat. Ho hem dit tot. Nil, Molt bé, moltes gràcies. Aquest aplaudiment per ell i per aquesta iniciativa. I anem a una altra, que hem de demanar que l'Alba vingui cap aquí. En Josep es col·locarà perfecte aquí, així us tenim controlats. Pau.